Jo entenc que al portaveu de Podemos no li hagi fet cap gràcia la nostra proposta de deixar sense ajudes aquells que defenen l'ocupació. Tal vegada ha vist el senyor Chalmeta perillar el xollet en el que han convertit això de Podemos i ho va fer perfectament. Vostè s'ha dedicat a minimitzar el problema, s'ha dedicat a intentar blanquejar l'ocupació i després donar-nos una lliçó d'ajudes socials dient que la solució per a garantir la vivenda digna és una patada en la porta de l'altre. Imagina que la patada en la porta de sa casa o dels seus no li agradarà que li la peguen, però la patada en la porta dels altres sí que és una solució per a garantir la vivenda digna. Doncs no, senyor Chalmeta, la solució per a la vivenda digna ha de passar perquè les administracions atenguen les necessitats dels veïns i no fer el que vostè acaba de fer alentant d'alguna forma, blanquejant o minimitzant el problema que tenim en l'ocupació, que també té, evidentment, i que pot afectar a Vila-real. Per tant, per molt que a vostè li interessa blanquejar l'ocupació, l'ocupació de vivendes està preocupant especialment a la societat espanyola perquè està atentant contra el dret a la propietat privada, perquè afecta greument a la convivència veïnal i perquè posa en greu perill la seguretat de les persones i també dels béns. I l'ocupació és un problema que està creixent i que està proliferant també a través de màfies organitzades que estem veient com ocupen barris concrets també per a desenvolupar activitats delictives. L'ocupació està ocupant titulars de premsa nacional des de fa setmanes, perquè tots sabem el confinament de la població ha suposat, i ahí estan les dades, un augment clar d'aquesta activitat il·legal en segones residències, la gran majoria de la costa espanyola, per tant la comunitat valenciana hem sigut a muntó afectats per aquest problema. I també així, a la ciutat de Vila-real coneixem tots segur casos que han despertat la preocupació dels veïns. S'ha comentat ja i és així. A Vila-real existeixen nombroses segones residències, molts masets, molts veïns de Vila-real tenen propietats també fora en localitats veïnes i fa que hi hagi vivendes durant molt de temps que estan deshabitades. I esta creixent ocupació de vivendes fa que existisca una preocupació també entre Vila-real i més quan existeix una clara indefensió del propietari front als delinqüents, front als ocupes, que la gent de Podemos ha intentat defendre de manera tapadeta perquè ni per això han tingut la valentia que tal vegada haurien de tindre si volen defendre la patada en la porta. La solució passa no per presentar mocions, la solució passa per modificar la llei on hi ha que modificar-la. I tots estem oberts a debatir en el Congrés dels Diputats una proposta de llei, en aquest cas nosaltres n'hem presentat una que hem volgut anomenar llei antiocupes, que definís per primera vegada de manera clara l'ocupació il·legal, que impedís que els ocupes puguen aprofitar els buits legals, que és un dels grans problemes que ens encontrem, que endurís les penes. No és possible que aquells que ocupen una vivenda i la destrossen tan sols tinguin que afrontar davant de multes, tenen que fer front a possible també a ser condemnats a anys de presó i en la mateixa línia hi ha que habilitar a la policia per a que tinga la capacitat suficient de donar una resposta immediata i en 24 o 48 hores desallotjar a aquells delinqüents que han entrat en una propietat que no és la seva. D'igual manera, se planteja que les persones jurídiques puguen tindre els mateixos drets per a reclamar que les persones físiques a l'hora d'haver vist ocupada una vivenda o també, com hem parlat, el fet de que no se puguen empadronar els ocupes en una propietat que no és seva i d'aquesta manera aconseguir uns drets añadits que eternitzen encara més el desallotjament d'aquesta vivenda. Vull, per últim, per acabar, trencar totalment el nexe que vostè ha volgut fer entre ocupació de vivenda i ajuda social. L'ocupació de vivenda, la patada en la porta, no pot ser per cap administració que no siga bananera o de les que a vostè li agrada defendre de Venezuela, no pot ser una alternativa habitacional d'un estat seriós com l'espanyol. Per tant, si existeix gent que té problemes i existeix, l'administració té que ajudar-los en tots els seus recursos. El que pretén la llei antiocupes que el Partit Popular ha presentat al Congrés i que avui així venim nosaltres també a defendre, és fer justícia en els propietaris, frenar els peus als delinqüents en contundència i fer respectar la propietat privada. Moltes gràcies.